Stop! Vinga, situació... Vinga, anem-hi. Estem gravant. Només volia agrair-vos a tots que haguéssiu vingut. Per nosaltres era molt important i molt especial. Per això, un moment. Un moment del vincle, per la cosa que esteu. Un palai. Ha quedat molt bonança. Cinc. No vull fer res il·legal a la discoteca. No vull merders d'aquests. Però com pot ser tan cagat? Espavila, collons! Si no fos per mi, en poc temps convertiries la discoteca en un solar.